Benvingudes i benvinguts un dia més als webinars de Bromera. Seguim acompanyant-vos en dies de confinament i proposant-vos activitats, aplicacions que us ajuden a mantenir-vos connectats amb el vostre alumnat i a continuar amb la teledocència. Avui tornen a repetir de convidats Lola Moreno, ja sabeu que és docent en este cas a secundària, i repeteix també Xuso Gómez, ell és docent d'infantil. Ja sabeu que comentem moltes vegades que són els grans oblidats i oblidades, doncs avui tornem a tenir-los com a protagonistes perquè es poden fer moltíssimes coses també amb els més menuts i menudes. Ja teníem ganes, a Bromera, que arribara a esta sessió perquè avui anem a proposar activitats i aplicacions engrescadores relacionades justament amb el foment de la lectura i la comprensió oral i escrita. Parlarem de Flipgrid, parlarem de gamificació, parlarem de Geniali i com a proposta d'activitat, si ens dona temps, perquè pensem que avui tenim molt de contingut, si no ja sabem que vos fem arribar tot el material, parlarem de booktrailers, que no de booktubes, eh? Després ja ens ho explicarà Lola Moreno. Anem a començar amb Lola i anem a començar amb una proposta per a treballar la lectura en digital. Lola és col·laboradora habitual de Bromera. Bona vesprada, Lola. Hola, bona vesprada a tots. I en este cas, per a Bromera, ha estat fent una sèrie de genialis i de materials que amplien la perspectiva del treball de la lectura. El que hem fet a Bromera, a motiu de tota aquesta crisi que hem viscut i que ens trobàvem en què molt d'alumnat s'havia deixat el llibre de lectura a l'aula o que no el podia comprar perquè encara no havia estat posat pel professor i aquestes coses, doncs vam decidir pujar una sèrie de llibres, oferir una sèrie de llibres en digital, de lectures, a través de la plataforma Blink Learning. Molts de vosaltres, comentàvem Lola justament abans, que associeu aquesta plataforma només al món del llibre de text, però heu de saber que des de ja a Bromera teniu una oferta de lectures, des de primària fins a l'ESO, que vos permeten, d'una banda, tenir accés a la lectura en digital, al vostre alumnat, però que d'altra inclouen tots els avantatges que permet una plataforma d'aprenentatge virtual com és Blink, des del control del report de les activitats o gaudir de recursos com els que justament, com ha fet Lola, ella ens explicarà. Agrair-vos, com sempre, que estigueu amb nosaltres, que ens acompanyeu i que després continueu veient i compartint aquests vídeos, que realment estem molt, molt contents de que ens acompanyeu. I res, Lola, te deixe, comencem. Bona vesprada. Perfecte. Bona vesprada. Moltes gràcies, Sandra. Bé, doncs, Sandra ja ha fet la introducció i això, hem triat un llibre que per a mi també és un llibre prou especial, que és el Triangle Rosa, de Silvestre Vilaplana, perquè nosaltres ho vam ficar en el nostre centre per a llegir-lo en tercer i quart de l'ESO i va ser una experiència molt xula perquè després de 20 anys que estic jo a les aules, he de dir que, o no sé si confessar o dir només, que va ser la primera vegada que els alumnes venien a la taula quan fèiem alguna espècie d'expressió oral i els preguntava què els havia semblat. No calia que jo haguera preparat cap pregunta, directament començaven a parlar i, a més, la majoria d'ells, sense que jo diguera res o els preguntara per aquest aspecte, em deien que els havia agradat molt el llibre i que era un llibre que s'havien llegit des del principi fins al final. Pense que això és perquè connecta amb ells, però bueno, suposo que el que podem fer és anar directament a veure tot el material que hi ha al Blink Learning i poder anar desenvolupant-ho un poc, vale? Sandra, m'has de donar tu pas per a... Vale, mireu, suposo que ja vegeu per ahir la pantalla. Vale, mireu, el que tenim ací és el que trobem quan entrem al Blink Learning. Trobaríem aquestes opcions, el triangle rosa, les activitats per a l'alumnat, per al professorat i per a la família. Jo vaig a centrar-me en aquestes dues, ¿vale? Perquè pensé que bueno, té molt de profit. El primer que trobem és el Triangle Rosa, el llibre digital, la versió del llibre, però com diu ahir, en digital. Per què pot resultar molt interessant? Doncs perquè, mireu, jo, per exemple, me l'he deixat ja així preparat. ¿Vale? Està clar que si tirem enrere, anem al capítol anterior i així, en aquest cas, al segon. Mireu, una cosa que pot ser a nosaltres, als docents, no? Sobretot als que ja som un poquet més majors o portem massa anys ahir, no sé si li donem importància, però el tema de que apareguen les emoticones i aquesta espècie de reproducció d'una conversa de WhatsApp d'ells, dels adolescents,
És un fet ja que capta la seva atenció i que se'ls guanya. Però és que, a més, la història és molt xula. I, bueno, i a més d'això, tenim ací una barra de ferramentes que resulta també molt interessant. Mireu, ací en modo continu, que fica ací, el que fem és poder aproximar, podríem dir, la pantalla, ¿vale? Com vegeu, i poder anar lletxint amb la lletra més gran. Si ens molesta, doncs ens ho llevem i ja està. Però mireu, després també tenim altres opcions, d'acord? Poden subratllar alguna frase, per exemple, que els resulti interessant. A veure, que crec que no la... Ara sí, vale? Jo vaig agafar una qualsevol. A més de fer això, també poden afegir una nota personal. Espereu, perquè... A veure... Així, vaig a fer-ho més xicotet, perquè es veig l'opció també de la nota personal. I jo fic ací, per exemple, en esglaó i escric ací el que m'interessa. ¿Vale? Quan ja he acabat, es queda ahí la nota, que no la vull, que després vull llevar-me perquè ja no m'interessa, l'elimine i ja està. Això pel que fa a l'opció ací de llegir. Ara veurem també, us el vaig explicar ja i després podrem tornar una altra vegada. També està l'opció aquesta de text lliure, que significa que jo me puc obrir ací una finestra e insertar el text. ¿Vale? Jo escric ací també el que vulga. Ací tinc per poder pujar i baixar, com vegeu, ¿vale? I igual, quan ja no m'hagi interessat, bueno, ací tinc l'opció de l'estil per canviar ací la grandària de la lletra o el color i si el, pel que siga ja no m'interessa, m'he confós, li dono a eliminar i ja està. Això pot ser per a l'opció aquesta de llegir no siga tan interessant, però ara després, ara que entrarem a la part d'ací de tot el que hi ha per a l'alumnat, pense que sí que resultarà interessant. Ara veureu per què. Vale, bueno, com vegeu, ací tenim també moltes coses. Tenim la proposta didàctica, que és on més estarem ara, aquest diari de lectures, les bases del concurs Emociona't, que suposo que també el conegueu, sobretot si sou més habituals a Bromera, i activitats digitals. Aquestes activitats digitals les podeu trobar per ací fora o també ací dins. Vale? Jo, en principi, si després es dona temps, entraríem ahí un poquet, sobretot perquè també el tema del concurs Emociona't també va lligat al BookTube. No ja tant pot ser al BookTrailer, però al BookTube. I tot està dins del mateix món, podríem dir. Però, bueno, en principi, comencem per ací. Vale, nosaltres entrem i ací tenim. En principi, tenim aquest quadern per l'alumnat que podria ser, ja us dic, si esteu acostumats a treballar amb la web de Bromera, podria ser el que jo dic, pues la versió com més clàssica. No? Tenim activitats de comprensió lectora, tenim unes quantes activitats que també estan dividides per blocs. ¿Vale? Sabeu que proposen diferents coses perquè treballen de manera individual i a d'altres, perquè, clar, això també suposa que es pot treballar a l'aula, perquè treballen de manera conjunta, la lectura en veu alta, n'hi ha diferents opcions, d'acord? Creació literària, lectura dialogada, bueno, és molt, molt ample tota la informació que n'hi ha. El que us deia abans de l'opció de poder escriure ací dins, que pense que és molt interessant, és perquè, vegeu, si estan fent aquest quadernet, perquè se'l heu manat vosaltres, amb aquesta opció de text lliure, igual, obrin i van escrivint ahí el que hagin de fer, ¿vale? I ahí es queda després, d'acord? Perquè el professor el puga veure. O si algú no s'atrevís encara a fer això, el que hem contat en les altres connexions que hem fet, una captura de pantalla i poder enviar-lo. Poden rectificar, si volen, i poden eliminar també, com havíem vist. ¿Vale? Bé, més coses. Bé, això és l'opció de compartir, però ara m'interessa anar així als recursos. ¿Vale? Mireu, tenim tots aquests recursos. És una passada. L'última part de Kahoot i Geniali és el que més conec jo perquè pues, coincidís que ha sigut el que he preparat, però el que us contava abans de la lectura a l'aula va ser primer, és a dir, la lectura en el meu centre no va ser conseqüència d'haver treballat aquestes activitats complementàries per a Bromera, sinó que va ser al contrari, no? Me vaig trobar amb aquesta possibilitat i com el llibre m'encantava, allà que vaig anar. Vale, mireu, les activitats digitals són aquestes que també podem trobar ja ho diré, d'una manera normal en el Blink Learning, d'acord? Tenim ací per començar l'activitat i comença a donar-nos opcions, en aquest cas, de verdader o fals. Suposo que ja, si esteu un poquet acostumats, sabreu que quan només apareix el circulet és perquè hem de triar només una, d'acord? ¿Vale?
tirem endavant, ens diu si és correcta o falsa, tirem endavant, Marc és gay, ara a veure si falle, pot ser falle, no, vale, de fet, a bé. És que volia arribar alguna que estiguera, que estiguera, bueno, vaig a fer alguna també perquè vegeu que si la fas mal també t'avisa, i alguna que fora de més d'una opció. Clar, no, no, vale, es pot posposar, molt bé, per poder arribar, bueno, pues si no arribarà, és que n'hi ha mogolló, perquè he estat mirant-les abans, n'hi ha d'aquestes per poder triar només una, n'hi ha, si en comptes del cercle apareix un requadre, és perquè hi ha més d'una opció per poder triar, i també apareixen altres que són com si fossin peces d'un puzzle i que han de saber lligar. ¿Vale? Una vegada han acabat tot, els apareix ahí el percentatge dels encerts i de les errades. I els dona la possibilitat d'entrar a revisar les que han fet mal per tornar a intentar-ho. Aleshores, està molt bé. Més coses. Bueno, això estaria funcionant com comprensió lectora. Vale, més recursos que tenim ací. Aquests tres pense que es podrien lligar. Vale? Si entreu en l'entrevista de Silvestre Vilaplana, trobareu un vídeo que, a més, no és massa llarg, només vaig a ficar-vos l'inici, vale? Perquè vegeu, és un vídeo que vam fer a Silvestre Vilaplana, en un ambient pues, molt informal, podríem dir. Silvestre Vilaplana està super relaxat i encantat, es nota que és un super docent. És un vídeo que no resulta massa llarg, i això jo també penso que sempre és important quan estem tractant amb alumnes i sobretot amb adolescents, perquè no els costa massa. I en el vídeo el que explica és com se li va ocórrer la idea d'escriure aquest llibre, que la idea partís d'un fet real que va ocórrer en una de les seues classes, i per què s'adreça a la gent jove, els interessos que té, etc. Bueno, a més, penso que és un home molt interessant, que sempre fomenta la lectura i l'escriptura, anima la gent jove perquè comença a escriure, sempre diu que escriure és molt divertit, i penso que això, dins de l'entorn bromera, és fonamental. ¿Vale? Bueno, podeu utilitzar aquesta entrevista també com un recurs, perquè si no teniu prou amb aquesta entrevista, que de fet, segons els cursos, l'entrevista també és un dels gèneres que s'han de treballar i podria ser un exemple, o si han llegit el llibre, doncs podrien inventar una altra entrevista diferent que li farien a Silvestre Vilaplana, podrien jugar a que un fera de periodista i l'altre del personatge, en aquest cas de Silvestre Vilaplana. Bé, a més tenim ací un vídeo molt curtet que dura un minut i molt poc més, ¿vale? de la mateixa xiqueta, que també fa un booktube explicant que li agrada, bueno, de què va un poquet el llibre i per què li ha agradat a ella. Això entrarem a veure. Sí, i mireu, això també penso que és superimportant perquè a ells els agrada molt. Vaig a parar-ho. Bueno, aquesta és Marta Meneu, que també col·labora amb Bromera i ha fet moltes coses amb ells. Així té el seu canal, que com vegeu està també basat en la idea del booktuber. I explica des de l'inici, pas a pas, va explicant els elements que se necessita, com se pot fer, de quins temes, de quins tipus de llibres, si només d'un o de més d'un, bueno, etcètera. Són molt interessants. I ahir, a partir d'ahir, doncs els podríem plantejar nosaltres, als alumnes, a l'alumnat, que feren ells també un booktube o un booktrailer. ¿Vale? És un poquet diferent, perquè el booktube el que fa és, d'una manera argumentativa, dir per què els ha agradat el llibre. Jo així, com de booktube n'hi ha moltíssima informació, doncs en aquesta ocasió m'he centrat un poquet més en el booktrailer. ¿Vale? I bueno, cadascú s'ho pot acoplar al que vulgui. Què és un booktrailer? Pues un booktrailer és un vídeo curtet on es parla d'un llibre i la intenció és cridar l'atenció d'altres lectors. ¿Vale? Així tenim com les característiques principals. La primera, clar, creativitat. Això, els nostres alumnes són una passada. Jo aquesta setmana, per exemple, els he ficat de treball en un grup de literatura universal fer un videopoema i tot el que m'han enviat de moment és una passada, perquè tenen moltíssima creativitat. I és el que parlàvem també la primera setmana amb els mapes mentals, que és una llàstima que aquesta creativitat es vaya perdent en un sistema com el nostre, que és tan de memoritzar i de repetir processos. Doncs pense que qualsevol activitat que puga fomentar la creació de qualsevol cosa, però no només creació, sinó creació més creativitat, pense que és molt important.
Vale. Ens ha de sorprendre per captar la nostra atenció, perquè ara tenim tants recursos audiovisuals que ens ha de sorprendre. Però al mateix temps també ha de ser una cosa senzilla. Ells saben, i nosaltres també, que no som editors de vídeo professionals, no som periodistes i tenim unes càmeres meravelloses, però sí que n'hi ha així, per exemple, jo he ficat informació de ferramentes de banc, en aquest cas d'imatges, com Pixabay o Unsplash, on poden entrar i poden agafar coses per muntar aquest vídeo. També ja m'he passat a les ferramentes, però bueno, cada vegada com això va a més, en Google poden trobar bancs de música que normalment jo vaig intentar que les que apareixien així, per si a algú li interessa, foren música que no tinguera drets d'autor i que pogueren utilitzar de manera gratuïta, que no hagueren de pagar. I després, que a mi també m'ha passat, que me pregunten, vale, però quin editor de vídeo utilitze? Doncs tenim aquests dos, però n'hi ha molt més, Power Director, i ahir jo vaig un poquet pitjor de coneixements en quant a editor de vídeo, i ahir ja no m'atrevisc a entrar massa, que no sé massa, però bueno. Vale. Més característiques, a banda d'aquestes tres, bueno, el públic objectiu, clar, si jo sóc un adolescent, aquí vull intentar, que, bueno, de qui vull cridar l'atenció, no? De persones de la meva edat, o m'ha tocat llegir-me un llibre que pense que seria per a més majors. Doncs aquesta columna va tota relacionada, perquè segons el públic objectiu jo hauré de preparar un guió, aleshores també implica expressió escrita, i aquest guió previ haurà de tindre coherència i cohesió. I aquesta coherència i cohesió s'haurà de traslladar després també a aquest vídeo, a aquest book trailer, que per últim haurà de durar com màxim un 2 minuts per no cansar a la gent. ¿Vale? Bueno, si no em digueu res, tira endavant amb les coses. No sé res, vale, doncs tira endavant. Vale, què més tenim així? En tot això fixeu-vos que és només tot el material d'un llibre de lectura, d'acord? Pense que és una passada i que sí podem aprofitar mogolló. Mireu, si voleu primer us explico el que és la part més de joc i després entrarem en aquest, en el 2, que és una altra presentació per treballar el contingut del llibre, però d'una forma diferent. ¿Vale? Si així dèiem que teníem unes propostes que són com més clàssiques, més de comprensió lectora, el que ara trobarem quan entrem així serà per ampliar, ¿vale? Per anar a altres costats i aconseguir una cosa que per a mi pense que és molt, molt important treballar-la des de l'inici, perquè si no després quan arriben dalt del tot no estan acostumats i fins i tot diria que la majoria no sap fer-lo, i és relacionar, ¿vale? És connectar coneixements. A mi em passa, per exemple, que estan llegint a Joan Fuster, estem llegint assajos, i pensen que, o no sé si és que tenen el cap els de segon de batxillerat ja només en estudiar, però els costa la vida connectar el que està dient ahir Joan Fuster amb coses que estan passant ara mateix, no? Doncs per intentar evitar això, ara entrarem ahir i veurem com a partir d'una lectura propostes, activitats, perquè ells vagin omplint, no? I ampliant aquestes connexions, que em sembla fonamental. També per a fomentar el pensament, el creatiu, el... No me n'ixarà. Bueno, vaig al cajut, després m'eixirà l'adjectiu que volia. El crític, el pensament crític. Vale. Perdoneu-me, però de vegades vull parlar tan a pressa i estic intentant parlar a espai per no marejar massa. Vale, mireu, què tenim ací? Teniu diferents opcions. Hi ha gent que li agrada Kahoot, hi ha gent que no. Kahoot, per un costat, a mi m'agrada, però per altre no. El que té de bo aquesta versió és que poden jugar només clicant ací, jugar com si fossin un convidat. Poden jugar des de casa. Vale? Li donen ací al mode clàssic. I així, ara després apareixerà un codi, no han de ficar ni correu electrònic, ni noms i cognoms. Espereu. Vale, perdoneu. Vale. Ahí apareix, en Bromera han insertat el vídeo baix, de vegades pot aparèixer el vídeo, de vegades no, pot aparèixer una imatge o el que siga. Vale. I quan ells fiquen, entren en Kahoot.it amb el seu mòbil, per exemple, i fiquen aquest codi, comencen el joc. Vale? Clar, a mi ara no me deixarà perquè no ho estic fent-lo, però així podeu fer una ullada de totes les qüestions que n'hi ha. ¿Vale? Doncs, com vegeu també, encara que hem utilitzat un altre mitjà, que és el mòbil, i és un poquet més com de joc, ¿vale? Però al final també és comprensió lectora. ¿Vale? Us deia que hi ha una part que no m'agrada del Kahoot i és quan la fem a classe la competició que se crea. Kahoot premia per rapidesa. Qui contesta abans té més punts i guanya. ¿Vale? Aleshores, bueno, si ho estan treballant des de casa, això ja no està, per tant, ja no existeix aquest problema. Però, bueno, si a algú no li convenç, vale, i si hem d'ací,
I si algun... Vaig anar tancant finestres, que si no me maritzaré després. Vale, tenim més coses, vale? Mireu, tenim ara el Genial EU, el 3 i el 4, per poder jugar d'una altra manera. Mireu, el primer Geniali, per exemple, doncs aquest, que com el llibre també tracta tants temes, doncs, per exemple, aquest parla de pel·lícules que també apareixen citades, nomenades al llibre, perquè Dani, el protagonista, s'expressa, no?, o relaciona, recorda aquestes pel·lis i és com que intenta comprendre el que li està passant per dins cada vegada que comença, no?, que nomena una d'aquestes pel·lis és per una qüestió determinada. Això és un quiz també de tota la vida, molt senzillet, en aquest cas s'han de relacionar, però la intenció també és que amplien aquests coneixements. ¿Vale? Han llegit un llibre, pot ser sí que s'han pogut quedar amb Star Wars perquè els sona més, però pot ser al llibre apareixen títols de pel·lícula com aquest, ¿vale?, com el Magic 2, i no la coneixien, d'acord? O com la primera, la de Priscilla. ¿Vale? Vaig a fer una prova perquè vegeu què passa. Si fallen, ¿vale?, els apareix això, com que s'han confós, i poden tornar a intentar-lo. ¿Vale? Bueno, aquesta és una opció supervisual, els agrada molt. ¿Vale? Bueno, més propostes. Tenim així un altre joc que és diferent. Vull dir, la imatge és diferent. Com vegeu, està imitant el joc de la televisió, de Vol ser milionari, i aquest és un poquet més complicat. ¿Vale? Per començar, les preguntes, vegeu, n'hi ha 10 preguntes, se suposa que ells van aconseguint punts, i a mesura que van passant les preguntes, es complica, no? El que apareix preguntat és un poquet més complicat. Aleshores, així, ¿vale?, molt bé, aleshores passem endavant. Però si jo m'equivoque, ¿vale?, per exemple, li dono així a Núria, que estic fallant, és incorrecte, i compte perquè me torna a començar de nou. Me toca començar de nou. Això els molesta mogolló. És a dir, si han arribat, si és en la segona, no. Però si pot ser ballar per la setena o la octava i de sobte s'equivoquen i els torna a començar, els molesta prou. ¿Vale? Bueno, una cosa que té Geniali és que no arreplega, és a dir, el professor no sap quanta gent ha entrat i si han encertat o han tingut errades. Això, pues, o bé ho fan ells per jugar, per provar i ja està, i si no, el que es pot fer és que ells vagin escrivint en un paperet, no? Pues la primera pregunta és la segona és, bueno, pues la que siga, per després poder passar-lo. Hi ha una altra opció, però que és més complicada, que és la d'insertar un formulari. Però, clar, això funciona quan hi sé Geniali, a mi sé joc, va només per a un professor i el professor té accés a aquest formulari, ¿vale? Per tant, però de totes maneres, pense que cal canviar, no, un poquet la mentalitat, perquè jo prepare de vegades recursos d'aquest tipus només perquè ells practiquen i els agrada. Encara que a mi no m'arribi, és a dir, si jo ho faig només perquè ale, tira endavant, ¿vale?, siga el contingut que siga, doncs també està bé. Vale, i vaig entrar així en l'últim joc que té aquest llibre associat al llibre, que també, com vegeu, és de preguntes, de comprensió lectora, però una altra vegada pues, la capacitat visual, no?, que ens pot atraure. Pues, així, qui és Marcos, un company, resposta correcta, tirem endavant. Així sí que tenim al final, però és un feedback per a ells, no és per a nosaltres. Què fa Dani sempre? Mentir. A veure, és que m'agradaria que arribareu al final perquè pugueu veure com ho fica. Com ajuda, vale, és aquesta. Vaig a ficar també alguna mal i així podem veure aquest feedback. Però que ja us dic, no arriba el professor, és per a ells. Vale, això no és ni de casualitat, però ho faig adrede. Així, com vegeu, cada joc de vegades deixa o no deixa passar. Accepten els pares, la mare sí, el pare no. Vale, i ara quan hem acabat, la resposta correcta, vegeu així, resultats. I en els resultats, ells són els que han de saber en quina columna estarien. Vale? I en tot cas, tornar a començar. D'acord? Bueno, pues, tot això per ahir, pel que és recursos més de gamificació, podríem dir, que té aquest llibre associat. Però ara vaig a entrar en l'últim, en aquesta presentació que està feta amb aquesta intenció que us deia d'aconseguir que els nostres alumnes comencen a connectar el que llitgen amb la realitat, ¿vale? O que l'empatia, que desenvolupen l'empatia, ostres, això que ha dit me podria passar a mi i jo com em sentiria i què passaria? I algú més li haurà passat això? Sobretot amb un llibre com aquest que tracta una temàtica, no?, com és l'homosexualitat i que fomenta moltíssim el respecte i la tolerància, que la necessitem molt en els nostres dies. Bueno, què trobareu? A veure, què m'he passat parlant? M'he passat l'índex, ho explico en un segonet.
Mireu, en l'índex teniu, com vegeu, alguns fragments de la novel·la. ¿Vale? Sempre són fragments curtets. I després, entre un fragment i un altre, d'un capítol i d'un altre, trobareu alguna proposta. ¿Vale? Com vegeu així, bueno, des de l'índex podeu entrar directament al capítol que vulgueu. No cal que passeu tota la presentació. I també en cada part, podríem dir, no? En cada capítol, en cada fragment, trobareu aquesta icona que seria us permetria tornar enrere. Bueno, pues així els alumnes, en el cas que sigueu, això també el pot utilitzar el professor quan està a classe, ¿vale? Tant de bo puguem tornar a classe i podem fer-ho ahir. Si no, si teniu la possibilitat de connectar amb ells en videoconferència i el professor projecta i ells llegeixen. I si no, ara que està ahir, que està en el Blink Learning, els alumnes poden entrar i ho poden llegir. Bueno, pues llegeixen això, que ell està parlant de com se sent, ¿vale? De què li passaria si algú descobrira que és gay, perquè ho passa realment mal, Dani. I aleshores, en aquesta ocasió, pues planteja, saps qui més va passar anys fingint? Per això de fomentar un poquet l'empatia i de conèixer també, ¿vale? D'ampliar els seus coneixements. Molt bé, doncs així, per exemple, l'activitat proposada és, bueno, el tràiler de la pel·lícula de Bohemian Rhapsody, que a més la coneixen i va ser super, super famosa i saben de què va, l'han vista, etc. I el que se proposa és un fragment de la cançó de The Show Must Go On i ells han de relacionar com es sentia Freddie Mercury i com se sentiria Dani, ¿vale? I després podríem, per exemple, fer un vídeo i entraríem en el tema que és, de, si no ja del book trailer, sí del booktube. ¿Vale? Bueno, i què més tenen? Doncs tenen altres exemples de gent que també ha passat pel mateix, d'èpoques i d'àmbits diferents. Tenen a Alan Turing, per exemple, el pare de la informàtica moderna. No vaig entrar en tots perquè se faria molt llarg, eh? M'estic menjant el temps per a Xuso. Però, per exemple, només perquè vegeu, perquè tot funciona, en aquesta primera part funciona igual, ¿vale? Del nom de cada persona o de personalitat, teniu un enllaç a un article, d'acord? Que amplia la informació sobre el que va ocórrer a aquesta persona. En aquest cas, per exemple, si conegueu un poquet, és al·lucinant que en aquest cas la reialesa britànica tardarà 6 dècades en indultar, ¿no?, Alan Turing, perquè encara que era considerat el pare de la informàtica, va ser condemnat per homosexual i l'home, bueno, pues, suposo que ja sabeu com va morir. Però no cal anar-se tan lluny, ¿vale? Tenim l'exemple d'aquesta presentadora que, així, no vaig entrar en tots, però ja us dic, que va declarar-se gay fa 22 anys i diguem que la van castigar perquè va estar 3 anys a l'atur. O el Tom Young, que en la pel·lícula, que ha coincidit en el temps quasi amb la de Queen, també explica de la infància tan dura, de la mare que tenia, del pare que té la marinera i de com el procés tan llarg que va estar immergit en la beguda, en les drogues, perquè no assumia la seva sexualitat. Però, bueno, ja us dic, ahir aneu entrant, a qui li interessa i ja està. Vale, així, doncs, una altra proposta. És un altre fragment, ara ens hem anat al capítol 24. Ahir parla d'altra gent que també ha sigut homosexual, Sócrates, Leonardo da Vinci, Isadora Duncan, bueno, n'hi ha mogolló, clar. I després, proposa un poquet paregut, ¿vale? És perquè amplien. Doncs, i què passa amb Leonardo da Vinci? Si van clicant així damunt d'aquests dels seus noms, els portarà a més informació, a ampliar la seva informació. I això és perquè us semblarà curiós, però tots tenen xarxes socials, ¿vale? Tots els personatges d'aquest blog. Bueno, més coses que podem fer. Un altre fragment del capítol 12, ¿vale? I planteja la situació al moment en què Dani li conta al seu millor amic, a Ivan, que Ivan, a més, és el Don Juan del grup, i li planteja que pot ser, bueno, li vol plantejar que és homosexual i no sap com se sentirà. Aleshores, el que he fet ha sigut relacionar-lo amb un capítol de Merlí que ve a passar un poquet el mateix. El fill de Merlí també li vol explicar al seu millor amic, bueno, doncs està ahí el capítol, i la proposta és aquesta, que trobes en comú entre el fragment del llibre i l'amistat de Bruno i el Pol. Poden fer una redacció, enviar-la, poden fer un vídeo curt, ¿vale?, seguint aquestes característiques del book trailer, encara que el booktube siga un poquet diferent. De fet, seria més bé un booktube perquè haurien de donar la seva opinió, però en quant a ferramentes de música, d'imatge, d'editor de vídeo, que siga creatiu, que siga breu, bueno, tot és el guió, coherència, cohesió, tot això us pot servir exactament igual. Vale. Ah, vale, i així, sí, el que he fet ha sigut destacar un fragment perquè els pares de Dani tenen
uns estereotips supermarcats, no? La mare s'encarrega, com el que ens ha dit sempre la tradició, què és el que fa la mare, què és el que fa el pare. En aquest fragment se veu perfectament, ¿vale? Estan discutint, la mare acaba en la cuina, el pare agafa el comandament del vídeo com si fos el sceptre reial, ¿vale? I aleshores després la proposta per ampliar, per conèixer altres llibres, per anar un poquet més enllà, primer identificar els estereotips i després entrar així, que els portaria a la pàgina web de Bromera, ¿vale? I poder utilitzar, clar, haurien de llegir el llibre, però jo també ho recomano perquè és un llibre que és superinteressant, a mi em va encantar. I així també teniu un mogolló de propostes didàctiques, ¿vale? Que no anem a entrar ara, però tenim ahí un mogolló de propostes didàctiques per poder treballar també, d'acord? I vaig a veure, crec que ja estaria més o menys, no sé si... Ai, sí, clar, el material extra, superapresa, Xuso, que no m'oblido de tu, ¿vale? Ai, sí, això em va interessar molt perquè jo no sé els vostres alumnes, però els meus pensaven que això del tema de l'homosexualitat ja no, o no passava res o estava superacceptat. I per això vaig incloure aquest mapa, ¿vale? Que és molt, molt gràfic. Encara n'hi ha països on ser homosexual comporta una pena de mort. Doncs, bueno, pues que coneguen, els podeu plantejar que escriguen, que investiguen, el que siga. I ara ja sí... Material extra, que sempre m'agrada, ¿vale? Si algú està interessat en aquest tema, per un costat tenen un poquet d'informació, títols i autors, no? de llibres que parlen sobre això i també pel·lícules, d'acord? Des de més conegudes com Brokeback Mountain, Priscilla, Rocketman, Carol, i ara crec que ja sé sí que ha acabat, ¿vale? Molt bé. I a més això, en mitja horeta, doncs, per ahir tot el que volia dir-vos jo avui, Sandra. Molt bé, Lola, moltes gràcies. Jo crec que ha sigut una explicació supercompleta, no?, de com aprofitar aquestes lectures digitals. Teníem alguna pregunta que després, si vols, vale, responem. Has fet mitja hora clavada, eh? No patis. Sí, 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 estava mirant-lo, vale. Deixa jo de compartir, vale, Sandra? Tal, sobretot la gent el que volia saber és que estava fet en Genial i que en Kahoot hem intentat anar responent, però de tota manera, si teniu alguna pregunteta, que la deixin al xat i vos la passem i ara sí, vale. donem pas a Xuso, que anem a seguir amb el Flipgrid. Gràcies, Xuso, vinga, te deixo. De res. Bona vesprada. Bueno, primer de tot, li ho dic moltes vegades a Lola, però xapó perquè fa un treball espectacular. Res, jo, després de parlar de conceptes tan amplis i tan complexos, jo vaig a parlar de l'etapa d'infantil, com bé ha dit Sandra, I vaig a parlar concretament d'una ferramenta que no feia servir durant el curs, així com l'altre dia, per exemple, vam parlar de Class Dojo i jo ja la tenia implementada. I sí que vaig començar, la vaig conèixer al poquet de la quarantena i vaig decidir que era una aplicació super senzilla per al tema de l'expressió oral i dels vídeos. Així que res, passa també jo a compartir pantalla. Molt bé, gràcies. Flipgrid, com us dic, una aplicació super, super, super senzilla. Ja tenia assolits el tema d'entrega de fotos, d'activitats en Class Dojo. I vaig pensar que necessitàvem alguna ferramenta més per al tema visual, que es poguessin veure les cares tots, com fèiem a classe, i per a treballar, sobretot, l'expressió oral, no? a distància, com bé diu el títol. Primer que tot, sempre ho parlem amb Sandra, ho hem parlat en altres videoconferències, el tema de protecció de dades. No és una ferramenta a nivell legal que estigui permitida per conselleria. Ja sabem que hem de fer servir les ferramentes que ells fiquen a l'abast. Però jo, com sempre dic, el que faig és, a principi de curs, passo una nota complementària a les famílies i les dic que anem a fer servir ferramentes tecnològiques que pense que són molt bones per a la comunicació en la família, per a permetir que la família entre a l'escola i a l'aula dia a dia i que la condició és que totes han d'estar d'acord. Encara que n'hi hagi una família que no estigui d'acord, jo
no fique en funcionament aquestes aplicacions i dir-vos que porté ja més de 4 anys des que vaig començar en Blogger i després ClassDojo, que sempre les he fet servir i en resultats molt positius. I una miqueta en conseqüència, l'altre dia vaig veure aquesta frase. S'ha avançat més en un mes que en 6 anys. El professorat sempre va per davant de les institucions perquè l'alumnat no espera. Una frase d'Ingrid Mosquera que recomana a tot el món que siga en Twitter perquè està compartint moltíssima informació al que denominem claustre virtual. I crec que això representa tot aquest tema de les tecnologies, no? Si jo haguera d'estar esperant al servici de WebEx de la conselleria a que estiguera a punt, haguera perdut 2 mesos d'activitat en el meu alumnat i pense que conselleria en molts aspectes ha de ficar-se una miqueta a les piles. Dit això, el que estàvem dient, l'educació ha de fer servir la tecnologia per a que siga profitosa. Quants mails, vídeos, arxius adjunts, reps a la setmana del teu alumnat? Si només treballes en Gmail, imagina, o en qualsevol altre sistema de correu electrònic, imagina que serà a muntó. Després corregir, avaluar, si te'l vols organitzar en carpetes, pot ser una tasca molt tediosa. Per això, com dic, jo en ClassDojo i en Flipgrid només fa servir aquestes dues aplicacions i ho tinc tot organitzat, avaluat i classificat. A banda de que els vídeos, ara després veurem, estan almacenats al núvol. Jo no descarrego res, no tinc els vídeos al meu ordinador, no tinc els vídeos al meu mòbil, simplement els visualitze i després també veurem que es poden descarregar per a fer, per exemple, un videoclip que hem fet esta setmana. Vaig a fer senzillet, perquè, com us he dit, és molt senzilla. Després, al final, esta presentació la compartiran i al final n'hi ha dos tutorials de companys que us poden ajudar encara més. Jo vaig a parlar senzillament i molt ràpid de com funciona l'aplicació i després us donaré una miqueta les idees que jo he fet a l'aula. Molt senzill, signar com a educador. Avui va ser difícil estar fent servir la traducció de valencià i anglès en dues llengües no maternes, a veure si no me lie. Molt senzill, com dic, signar com a educador, completar en el nom, el típic, no? I ara en seguida anirem a Flipgrid directament, no? Per a parlar de com organitzem Flipgrid, no? Ara veureu que és molt senzill. Vaig anar directament a Flipgrid per a que ho veiem directament. Jo este, per exemple, és un Flipgrid que he creat d'exemple per a que ho veieu, no? Després ja en captures de pantalles us ensenyaré el meu Flipgrid. Això seria la pantalla principal una vegada hem creat el nostre compte. I el que parla el vocabulari de Flipgrid és un grid, no? Diguem. Tu comences un nou grid, podem fer un nou com exemple ara, Bromera. Després has de seleccionar com vols que el teu alumnat acceda al teu grid. Jo, en l'alumnat, i això ho recomano per a la persona que vulgui fer-ho servir, és en un ID. L'ID és la identitat. Jo l'únic que he fet és ficar el nom de cada xiquet i en aquest nom diguem que és com la password. La família obri l'aplicació al mòbil. Bueno, això m'ho he saltat, però és una aplicació de mòbil, val? Pots fer-la servir des de l'ordinador, com estic fent jo ara, i és com jo els evalue i visualitzo els vídeos, però les famílies el que tenen més a mà és l'aplicació al mòbil molt, molt senzilla i molt visual. Aleshores, ells fiquen la identitat. Com he dit, jo tinc el seu nom, sense cognoms ni res, i altra cosa que es podria fer, si protecció de dades encara vols anar més enllà, és ficar un codi o un número, el número de llista que tenen a la teva aula, fiques aquest nom, o dones, l'altre dia també parlava
Eliseo del truquet, de donar un nom imaginari a cada xiquet, tu saps qui és, i ells fan servir aquest nom per entrar dins. O el que podem fer ara, que és fer un Flipgrid obert, no? Has de ficar el nom que tindrà per a després poder compartir. I ja tenim el nostre primer grid creat en 2 segons. Així podeu, a banda, com és un nou públic, crear un password. Ara, per exemple, n'hi ha molts, jo no vaig a ficar-ho. I així ja tindríeu l'enllaç que podríeu compartir per a... si voleu, ara, després parlem, perquè podríem deixar-ho inclús obert per a que la gent experimente i compte les seues experiències. Per exemple, ho està fent molta gent, molts mestres ara online. I aquesta seria ja la pàgina d'Eixe Grid, no? d'Eixe Espai per als vídeos. Aquí què podem fer? Per exemple, podem afegir a un copilot, a un altre tutor, un especialista. Imagina que pots treballar en l'especialista o l'especialista d'anglès, de música, perquè tot el contingut estigui així. O treballar internivell, intercicle, això que moltes vegades ens costa molt als mestres, seria super senzill treballar el tema d'expressió oral castellà, valencià, castellà, anglès, per a especialistes de secundària, per exemple, coses que es fan en altres aplicacions a vegades, seria super senzill fer-ho així també. La manera en la que pots compartir, com hem dit abans, podries donar l'enllaç, podries donar un codi QR, encara que les famílies moltes vegades no ho coneixen tant. I després n'hi ha diferents accions, no? Ara després veurem en seguida que l'anem a editar, perquè podem fer diverses coses, no? Ara després veureu, este estaria actiu, després puc fer que estigui amagat, jo planifico una activitat prèviament i li dic quan vull que se publiqui. Val? Jo tinc les notificacions apagades perquè entre tots els dies, però puc dir-li que quan vull que rebre notificacions. Com compartir els xiquets, si poden compartir-ho i descarregar-se els vídeos. L'altre dia parlava en Lola també de problemes que podrien sortir en secundària, doncs n'hi ha diferents accions que podrien prevenir de possibles problemes. Tu no permetis que ells es descarreguen els vídeos o el compartissin i pot ser una d'elles. Què més? Puc pujar una imatge de seguida i personalitzar, no? Jo tinc els meus... la mascota de l'aula, diguem, així, per exemple, en un moment, fiques, diguem, la portada de Bromera. I a partir d'ací, el que he de fer en el grid, que és com diuen ells, és anar afegint tòpics, val? Un tòpic, ara veureu, és, per exemple, endevinalles, val? Com puc editar ara això? Puc donar la informació per a nivell superior de primària, secundària? Puc ficar així directament quins són els criteris que jo vaig a voler que ells acomplissin? Puc seleccionar la durada? A mi al principi, per exemple, un error que vaig cometre és ficar un temps molt curt i, per exemple, en una recepta de cuina que havien de fer, com s'allargava, gravaven 2 o 3 vídeos perquè l'aplicació directament te talla. I així tenim el vídeo moderation, la moderació, no? El que parlaven de com controlar, parlava l'altre dia en Lola, com controlar, per exemple, si jo vull rebre aquests vídeos però que no siguin públics. Val? Jo tinc tots els vídeos públics perquè, com deia, volia fer una miqueta la sensació d'aula i poder veure'ns, no? Uns als altres. Però així, en la moderació, jo el que puc fer és que jo rep els vídeos com a mestre i estan ocults fins que jo ho active manualment. Val?
Pot ser que en secundària buiga, o en primària buiga, o una activitat concreta buiga rebre aquest vídeo, però que no es veig en la resta de companys i companyes. Val? I després puc afegir una imatge o un GIF per a que es quede, diguem, com de capçalera. Val? I després encara n'hi ha més opcions que puc afegir. Puc donar un altre tòpic, puc ficar enllaços d'ampliació. Imagineu que és un book trailer, per exemple, que estava parlant de Lola. Jo fiqué ahí l'enllaç de com ho han de fer i ells ho han de veure i fer el seu. I així puc ficar-ho actiu, puc ficar-ho una vegada han terminat desactivat, no? Frozen, congelat, o el puc deixar amagat per a que no el vegin. El Frozen, el congelat, ells poden continuar mirant els vídeos des de casa, però no poden pujar nous vídeos, i el hidden, l'amagat, directament no el veuen, no? I després puc temporalitzar la tasca. Puc decidir quan vull que comenci la tasca. Si, per exemple, van a tindre una setmana, jo puc dir-li que la tasca comença demà divendres i que termine el següent divendres. Van a tindre 7 dies per a terminar. I després les últimes opcions haurien de ser quan ells fan el vídeo. Si pot ser modo selfie o vídeo, quan normalment canvien la pantalla, no? Cap a fora o cap a dins, només selfie, només vídeo, que puguen editar, perquè moltes vegades, perdó, t'has equivocat al principi o fiques el mòbil a gravar i tardes en ficar-te, ho pots retallar des de l'aplicació, que li fiquen un vídeo, que poden afegir un link, el comptador de quantes visites. Jo també m'agrada ficar els likes perquè entre ells es donen like. Imagina que fas un book trailer i dius a cada alumne i a cada alumna que voten els 3 millors i després fas un rànquing. I el student to student replies, que és que ells poden contestar-se a un vídeo d'un altre company o companya. I després ja l'últim és que puc avaluar. Val? Puc avaluar de dues maneres. La manera senzilla, que és el basic feedback, en el que tens de 0 a 5 donar les idees i de 0 a 5 el performance, no? com ho ha fet. Però després puc avaluar què és el que jo vull. Jo abans he fet ahí un exemple. Jo puc ficar-li, com si fos una rúbrica, que vaig a puntuar la cohesió, vaig a puntuar la pronunciació. Per exemple, si així podries especificar de la V i la V, de la doble S, i pots afegir els criteris que tu vulguis. Super senzill, en un minut només has de ficar el títol, la descripció i dir quina és la puntuació mínima i la puntuació màxima. I es queda directament guardat així i després tu elegeixes. Pues, en este vídeo només vull, has de fer una redacció de, o has de parlar, no? d'un llibre i només la cohesió. Si treballes conceptes més en un altre, doncs vaig a considerar que només avalua la pronunciació. I així crearia el tòpic. Val? Crec que me queda algun... Este crec que és obligatori. Ja estaria creat el tòpic i, de nou, la manera de compartir-ho, però a ells els apareix directament a l'aplicació. Val, us vaig ensenyar ara com tinc jo el meu Flipgrid. Val? Sí, torne a la presentació. Aquest seria com el meu escriptori de Flipgrid, on te dona algo d'informació, no? Tu vas al teu perfil. Només tinc un grid, perquè dins tinc 14 tòpics. N'hi ha un total de... Jo tinc dir que tinc una classe, jo treballo a una pedania d'Oriola i tinc una classe xicoteta, és com si fos quasi un CRA, de 14 alumnes. Val?
En dos mesos i mig que portem, en 14 alumnes, han pujat 165 vídeos. Aquesta setmana ho vaig preparar ahir i en 3 dies havíem vist 12 visualitzacions, 12 vídeos pujats, perdó. Aquesta setmana hem fet un videoclip en valencià, justament. I mireu l'última xifra, que en dos mesos i mig, entre tots, jo també, hem fet 8.103 visualitzacions de vídeos. Val? Per el poder de motivació i d'activitat diària que tenim. Així de nou, és com veieu, en total, entre tots, hem estat 5 dies i 19 hores veient vídeos o compartint vídeos, val? És l'activitat. I ahí te diu que això és el que tardaries en pujar el Kilimanjaro. I així serien ja les propostes, no? Els tòpics, el que deia del treball que jo he anat fent des de principi. Aquestes serien les primeres. Van començar provant l'aplicació i saludant-nos. Com deia abans, estem en un territori castellanoparlant, molt castellanoparlant, estem molt prop de Múrcia i així es parla poc valencià. Així veieu els últims, que ja estan, si veieu l'estil, l'estat, estan congelats. Podem veure-los, però no podem pujar nous vídeos, perquè no n'hi hagi a muntó de tòpics. Els primers que vam fer va ser una recepta, globalitzant, treballant la recomanació a les famílies és que treballaren els ingredients, les ferramentes de la cuina, les quantitats i que anaren pujant tant el procés com el resultat. Embarrossaments, varen fer, com dic, cançons en valencià. Si veieu, crec que dels últims és dels que menys vídeos té. Després també vam treballar en anglès, que pujaren cançons, endevinalles. Així, per exemple, en endevinalles n'hi ha més vídeos, perquè en este, per exemple, el criteri que teníem era que l'endevinalla l'havien de recitar sense dir la resposta. Aleshores, els companys havien de respondre la resposta de l'endevinalla. Varen treballar el dia del llibre i varen fer, no un booktube o un booktrailer, però havien de fer la representació d'un conte, no? I per exemple, aquesta activitat va estar molt xula i de nou et sorprens, com deia Lola, de la creativitat de moltes famílies i moltes xiquets i xiquetes disfressats amb un to de titelles, de material extra, molt, molt xulo. Van fer una màquina de sumes també, havien de fer la manualitat i explicar el procés, com l'havien creat i després fer l'exemple d'alguna suma. I aquestes són les últimes que hem estat fent. Per exemple, el que parlàvem de motivació, el repte de la farina, res, és un repte que va començar en el grup de WhatsApp de les famílies i al final, com veia que estaven motivats, el van importar a Flipgrid també. I res, havies de ficar-te davant de la càmera en un plat de farina i dir, accepte el repte, era com una cadena, accepte el repte de no sé qui i jo repte a tal i a qual. I ficaves la cara dins de la farina i mostraves la cara enfarinada al vídeo. Vídeos variats, ho deixo ahí com a repositori de coses que puja quan vulguin. Hem fet també experiments, de nou el mateix, globalitzant el contingut, amb un muntó d'informació que havien de buscar, i el criteri de nou de parlar dels materials, de com era la reacció, del que passava. Hem treballat també l'àrbol genealògic. Este ho hem treballat en castellà i el vocabulari en anglès, també. Tenim una secció també d'ABN i matemàtiques, a la que
quan hi ha un problema, una activitat que és una miqueta... és difícil a vegades en metodologies així més diferents que arriben a les famílies. Aleshores, quan hi ha una, em manen una en class 12 que ho han fet molt bé, i enhorabona pare, enhorabona mare, puja-ho a Flipgrid per a que servisca d'exemple a la resta de famílies. I l'última que hem fet aquesta setmana, perdó, ha sigut la cançó dels nombres en valencià, una cançó que cantàvem a l'assemblea, i el mateix, ha tingut molt d'èxit i just el que parlava abans Lola en edició de vídeo, justament abans d'ahir vaig editar el videoclip, en tots ells apareixen per ahir, això ho tinc a YouTube, però està només en privat per a les famílies, però ha quedat molt xulo i de nou motivant-los per a parlar i cantar en valencià. I el resultat, la veritat, que era la primera vegada que feia aixina un vídeo tan complicat i ha sigut molt, molt enriquidor. I el que deia de les aplicacions, Lola, no, jo, per exemple, he fet servir Camtasia, però n'hi ha un munt d'aplicacions diferents. De nou, recomano anar a Twitter i fer una pregunta al claustre virtual que en mitja hora tens un munt de respostes i d'ajuda. Res, l'últim, si teniu dubtes per a fer servir l'aplicació, com començar, deixi ahí en la presentació que us compartiran dos enllaços de dos monstres de l'educació i del claustre virtual, que són Quadernos d'Herodoto i Rosa Liarte, en el que fan l'explicació del funcionament molt més detallada. I res, gràcies, i com dic de nou, qui vulga en Twitter estem sempre ahí, tant Lola com jo, disposats a contestar qualsevol dubte. Molt bé, Xuso, moltes gràcies. Li dono també pas a Lola, perquè com encara ens queden uns minutets, ens trobem sempre amb el mateix debat, encara que intentem arribar, no?, a tot el professorat, i és quines ferramentes van millor per a primària, quines per a secundària. Insistia en la idea ara en els comentaris que l'objectiu d'aquests webinars és com donar-los aquella caixa de ferramentes, no?, perquè després cadascú trobi la que millor s'adapte. Però, Xuso, comentàvem, per exemple, si Flipgrid és molt, molt útil a primària, però no tant a secundària, encara que algú replicava que per a llengües com el francès i l'anglès és fantàstic, no sé, que com veieu aquest debat? També respecte al Kahoot i el Quizzes, si primària, secundària... Comenteu una miqueta, si voleu, en els minuts que ens queden. I va, si voleu, comencen lo de Flipgrid, Lola. Sí. Jo crec que és superútil Flipgrid per a qualsevol etapa. Parlaria des d'infantil hasta universitat, perquè el que tu deies ara, Sandra, imagina't que vols, he donat abans un exemple ràpid, que vols, eres mestre o mestra d'anglès a secundària, i Flipgrid, una cosa després que té com un mapa mundi de gent que està fent servir Flipgrid i pots accedir al seu perfil. Imagina que eres mestre d'anglès, te vas a Estats Units i comences a enviar emails per a fer un intercanvi, no? Que entre dos classes es manen missatges en anglès o en francès. És un poder d'expressió oral bestial. I en primària i secundària també crec que pot ser molt positiu, no? Jo a infantil, ja t'he dit, que en xiquets de 4 i 5 anys està clar que l'aplicació la fa servir la família, però els resultats, és una pena, de veritat, no poder compartir-ho i que vegeu, però resultats molt, molt, molt bons. A veure, jo no gasté l'aplicació perquè a mi em dona molt de respecte, però per això ho vam estar comentant, Xuso, si te'n recordes, fa no res que deia, he estat mirant els tutorials perquè no sé, tal, també ara per aquesta situació, perquè els has dolent. Bueno, suposo que els més xicotes també, jo penso que ja estan cansats. Són tantes setmanes a casa enviant deures, no?, que ells mateixos se pregunten al final per a què ho fan, on van aquests deures, què estan aprenent. Aleshores, pense que necessitem la caixa que deia Sandra, una caixa tan gran, i canviar
Aleshores, jo, per exemple, que feia molt de temps que no els demanava fer un vídeo, aquestos de literatura que se ho he demanat i no sabia com reaccionarien, he sigut una passada perquè m'estan preguntant dubtes i ho estan fent bé. Són vídeos curtets, però ho estan fent bé. Pense que necessitem coses que siguin de creació, però espera, que si no m'enveriré. I el tema de Flipgrid, clar, jo també, de manera pot ser egoista, com jo puc fer servir Classroom, no ho necessite tant, però pense que tant que deia algun participant que ho he pogut llegir, que per anglès, per a francès, per descomptat, suposo que en la meva situació, que jo dins de la ciutat, el valencià tampoc es parla massa, i també ens podria servir, sempre coneguen, per exemple, coneguen molt bé el grup que tens, perquè la situació en cada col·le és diferent o en cada centre, aleshores saber si dins del teu grup poden estar els vídeos públics o no, i després fer-lo servir de la forma que el professor considere que és més correcta. Però sí que trobo que té possibilitats també en secundària i el que tu deies, és a dir, que no, és una aplicació que no té edat. I després, perquè els estaven preguntant de Kahoot o Quizzes, són dues aplicacions que encara que sembla que són iguals, no ho són. ¿Vale? Jo deia abans que Kahoot m'agrada, per exemple, quan estan a casa, poden fer-ho i ja està, Quizzes també. I dins de l'aula, jo, per la meva experiència, preferís Quizzes. Perquè Kahoot estan ells tan pendents de la competició de qui guanya. Sí. Aleshores, no estan tan pendents de contestar bé, sinó de que cliquen a una, a veure si encertat. ¿Vale? I a mi això no m'agrada. Es tracta d'utilitzar aquestes ferramentes per motivar-los, però també per aconseguir aprenentatge. Si al final el que estem fent és competició, a mi no m'agrada. I això ho he resolt d'aquesta manera. Com ja, com tenia més Kahoots que Quizzes, els Kahoots els puc deixar per a casa. Compte que de vegades fem algú. Perquè també, si estan ahí moguts i tal, vinga, si ho feu bé tal, vinga, acabem amb un Kahoot i acabem amb el Kahoot. I també depèn si vols que siga només de repàs o aquestes coses. Però Quizzes, per a mi, evita aquesta competitivitat i, per tant, m'agrada un poquet més. No es veu si estàs a classe, no es veuen els resultats dels altres en el projector, en la pantalla. Aleshores, és com és un poquet més privat. I m'agrada, te dona la possibilitat d'entrar, a veure on t'has confós, de revisar, fa com si foren les fitxes perquè pugues repassar amb el concepte que siga, no? Connectors, bueno, el que siga, vocabulari. Aleshores, a mi personalment m'agrada més Quizzes, però són dos bones ferramentes. No sé si... Ah, sí, jo he vist abans per ahir que he entrat a veure, Sandra, que havien preguntat per la plantilla de Vol ser milionari, i això és de Genially. El que passa és que Genially té algunes plantilles que són gratuïtes i altres que no. ¿Vale? I això no és gratuïta. Jo és que ja, bueno, quan vaig conèixer la ferramenta, me vaig enamorar i vaig decidir pagar-lo. Jo m'ho pague, pago una quantitat a l'any, com té un pagament per a professors, que si demostres que eres professor, té un preu que, home, doncs ho has de pagar. Però, bueno, a mi me paga la pena per tot el material que puc fer per als meus alumnes. I aleshores he pogut utilitzar aquesta plantilla, però que n'hi ha d'altres que són gratuïtes i que també són superxules, com la del Pac-Man, per exemple. La plantilla el que es pot fer és... Que passa molt, jo ho he fet en molta gent, és si tu, concretament, alguna persona vol una plantilla com és la del milionari, parles, torna el mateix, en Twitter es compartís tot, parles amb alguna persona i com jo puc crear aquesta plantilla i compartir-la amb tu. Jo ho faig amb amics, per exemple. També, és una altra opció. I ja no sé si hi havia alguna altra pregunta o no, Sandra. Diria que no hi havia més preguntes. De tota manera, ja saben que en les sessions continuem responent si queda alguna cosa pendent. Jo també sóc una enamorada del Genially, gràcies a Lola, que és molt bona. Té moltíssimes possibilitats i sí. Bé, un dia podem parlar de Genially sí. També, si vos sembla, en aquests webinars. Podríem. Moltes gràcies, com sempre, per acompanyar-nos. Seguirem amb vosaltres en pròximes sessions. I res, a tots els docents que avui ens heu tornat a acompanyar, moltíssimes gràcies i ja sabeu que estem ací per acompanyar-vos i per a resoldre tots els dubtes que tingueu. Vinga, bona vesprada, que vagi bé. Bona vesprada.